MRV és una empresa de transport urgent que en 34 anys ha passat de ser una missatgeria local a una multinacional del transport i la logística, amb una xarxa de prop de 1.300 franquícies, 61 plataformes operatives, més de 3.000 vehicles, 8 avions i unes 13.000 persones vinculades a la companyia. Però el més fascinant d'aquesta gran empresa és la seva clara vocació de servei, liderada per la filosofia del seu president, el senyor Francisco Martín Frías, qui defensa la idea que l'ètica empresarial passa per retornar a la societat una part del que d'ella n'obtenim. MRV destina més de l'1,5% de la seva facturació bruta anual a projectes directament relacionats amb l'acció social dels que se'n beneficien els col·lectius més desafavorits. Recentment han creat la Fundació MRV Red d'Emociones, la missió de la qual és agafar consciència de la manca de béns bàsics que pateixen nens i nenes de tot el món i treballar per a que en tinguin accés. En la concessió d'aquest premi s'ha valorat la magnífica labor social d'una de les empreses pioneres en apostar fermament per aquest valor des de la iniciativa privada.